El motiu principal de les al·legacions és que Olot és la capital de comarca més gran que no disposa de servei de tren i, per tant, necessitem d'un bon servei de transport públic amb autobús per anar a dos punts que necessitem anar habitualment als olotins, com és la ciutat de Girona i la ciutat de Barcelona. En el que fa referència a la línia Olot-Vic-Barcelona i Olot, el que plantegem és que hi hagi un servei molt més serveis durant el dia. En aquest moment estem tinguent dos serveis al matí directes i dos serveis a la tarda de tornada directes, i tenim dos serveis en parada a Vic al matí i dos serveis en parada a la tarda. Nosaltres el que demanem és que sigui una línia d'alta freqüència. Això no està quantificat exactament, però quan demanem això nosaltres pensem en duplicar aquest servei, tant en línies directes com en línies de parada a Vic. O sigui que estaríem parlant al voltant de, això no està exactament quantificat, però nosaltres el que voldríem és que hi haguessin quatre viatges directes a Barcelona, Olot-Barcelona pel matí, quatre viatges Olot-Barcelona per la tarda amb les seves corresponents tornades i quatre viatges també al matí Olot-Vic-Barcelona i el mateix per la tarda. I els caps de setmana, que en aquest moment tenim un sol viatge al matí i un sol viatge a la tarda, voldríem que es dupliqués aquest servei. Passéssim a dos més dos. No cal dir que la línia Olot-Banyoles-Barcelona o Olot-Banyoles-Girona-Barcelona és absolutament, no és competitiva des del punt de vista de temps de viatge, i per tant aquestes línies no demanem cap millora, perquè realment des del punt de vista de temps doncs és absolutament no competitiva. Quan el que fa referència a la línia d'Olot-Girona, que en aquest moment estem també amb 8 viatges pel matí i 8 viatges per la tarda, també demanem que es passi a una línia d'alta freqüència, i això voldria dir, des del nostre punt de vista, passar a 12 viatges pel matí i a 12 viatges per la tarda. Penseu que Banyoles, per exemple, tenen un viatge a Banyoles-Girona cada mitja hora. Nosaltres demanaríem una cosa similar des d'Olot. Des del punt de vista tarifari, en aquest moment tenim, per anar a Barcelona i sobretot per al servei d'estudiants o gent que hi ha d'anar a molta freqüència, hi ha la targeta T10/120, que això són 10 viatges i que els pots utilitzar durant un període de 120 dies i que té un cost d'un 50% del viatge normal. Doncs el que demanem és que hi hagi una integració tarifària de tot el transport comarcal, intercomarcal i local. Vol dir que una persona que vingui, i això té molt de sentit sobretot des que tenim l'Hospital Nou, i per tant una persona que vingui des de qualsevol lloc pugui comprar el bitllet en el seu punt d'origen, per exemple a Girona, i pugui arribar a Olot i agafar el TPO i arribar a l'hospital sense haver-hi d'afegir cap cost addicional de transport. Demanem que aquesta bonificació tarifària, que és pel servei a Barcelona, sigui també pel servei d'Olot-Girona. Però també es demana, juntament també amb la Vall de Camprodon, amb l'Ajuntament de Camprodon, demanem que es millori el servei de la Vall de Camprodon-Olot i Olot-Vall de Camprodon. En aquest moment hi ha un sol viatge al matí i un sol viatge a la tarda, i el que demanem a les al·legacions que fem és que es dupliqui aquest servei, que passi a ser de dos viatges al matí i de dos viatges a la tarda. A part del que és pròpiament el servei de passatgers, també hi ha una sèrie de millores que ens agradaria que se'ns atenguessin, com és la millora de la infraestructura de l'edifici de l'estació, millorar tota la infraestructura de l'edifici, i després que en les parades que tenim a Olot, en el pla hi hagués un pla que permetés una informació horària dinàmica, o sigui que sapiguem a cada moment a través d'una pantalla els horaris dels diferents serveis i que se vagin actualitzant, una mica a l'estil del que hi ha a les parades de bus a Barcelona, no? Que saps quan t'arriba de cada línia, t'arriba a l'hora que està prevista que t'arribi el bus, doncs una mica tenir aquesta informació per si hi ha algun retard o el que sigui, que la gent pogués estar ben informada i no hi haguessin problemes en aquest sentit.